La conveniència de realitzar el que ens vàrem dir de la Costa Brava, en el grup de persones que vàrem escriure el monogràfic que es diu Judici a la Costa Brava de la revista Presència del 75, en l'article en què jo propugnava de fer una celebració, un col·loqui d'aquest tipus, jo tenia una referència del que havia estat la conferència de la Costa Brava de l'any 35. Per tant, diríem, no m'inventava res de nou, no? Tenia aquella referència. I el que voldria destacar és que ja en aquell temps, en els anys 30, però encara més després del franquisme, en el temps de la transició, convocar un debat sobre la Costa Brava que no reduís només a la indústria pròpiament turística, sinó que tingués en compte totes les dimensions del turisme i les transformacions que provocava des del punt de vista econòmic, social i territorial. Doncs això era quelcom de semblant al que 20 anys després es coneixeria com desenvolupament sostenible. És a dir, que ens avançàvem, i d'aquí jo crec també una part del seu èxit i del bon record que va deixar, ens avançaven el que serien més tard els enfocs que avui són habituals, normals, sobre la sostenibilitat. Una reunió amb empresaris turístics i gent de la Costa Brava, Platja d'Aro, quan ell era alcalde de Sant Feliu, hi havia una vintena de persones i ell tenia convocat un ple aquell vespre a l'Ajuntament. I estava frisós perquè no li donaven la paraula, no li intervenia. Ell normalment li agradava la confrontació, li agradava la dialèctica, disfrutava en la tertúlia i era una persona, diríem, apassionada, alhora com molt sensible. I veient que no li donaven la paraula, finalment s'aixeca, se'n va i diu: escolta, Joan, quan tu puguis parlar, digue'ls a aquesta gent, parlava sobretot dels empresaris turístics allà, que els espais oberts són la traducció física de la llibertat. És el que diu també en aquest documental, més o menys amb aquestes paraules. És a dir, que els espais oberts, els espais naturals, com en vulguem dir, no són només uns ecosistemes, no són només un patrimoni que convé protegir perquè la riquesa dels seus valors des del punt de vista de la fauna, la flora, la vegetació i el paisatge sigui interessant, sinó també perquè incorporats a la vida humana fan que el benestar de les persones i de les societats sigui més gran. I com més gran és la civilització i com més ens facilita la civilització la mobilitat, cada vegada més els espais oberts, els grans espais, es converteixen en els escenaris de la vida quotidiana. Hem fet com un salt d'escala, el que abans eren parcs urbans, ara són parcs naturals de centenars o de milers d'hectàrees. Barbasar, el gran actor, pel meu modo de veure, seria Josep Vicente. Són dos personatges irrepetibles, no? La Ivet Barbasar era una geògrafa que va venir aquí a mitjans dels 50 i en estades successives durant 10 anys va fer la seva formidable tesi doctoral, que és aquesta, Le paysagement de la Costa Brava. I justament va ser en Josep Vicente, quan era alcalde de Sant Feliu, a mitjans dels 90... Dels 80. Dels 80, sí. 80 i més endavant, també. Sí, el 88 es va editar la versió que has capitanejat. Doncs finals dels 80, sí, seria... Finals dels 80. Va ser iniciativa de Josep Vicente. Llavors, diputat provincial, va convèncer la Diputació que calia traduir al català una obra que era una obra única sobre la Costa Brava. I és una obra en 2 volums, jo us n'he portat només el segon, que també és molt difícil de trobar, però convindria que l'arxiu municipal i l'arxiu comarcal, i la biblioteca local poguessin tenir-lo o aspiressin a tenir-lo un altre dia. Sembla que l'arxiu hi és ja,
però en canvi no a la biblioteca. Ho he dit bé? Sí, perquè la imatge que surt aquí és l'arxivera, la Teresa, obrir-lo, és a l'arxiu. Molt bé. La Ivet Barbasà expressa el que són opinions i anàlisis seves de la tesi doctoral desenvolupada en el moment del gran desenvolupament del turisme de masses, quan es passa del turisme més minoritari que hi havia fins a mitjans dels 50 cap al turisme més massiu dels anys 60 i de les dècades següents. En Juli Esteban formava part del grup de persones, eren 5, 4 arquitectes i jo mateix com a economistes, que vàrem preparar aquell monogràfic de la revista Presència, de la qual va sortir el debat Costa Brava. I d'ell vaig aprendre, i dels altres també, moltes coses, i una d'elles és quan deia, amb una frase que m'ha quedat sempre i que alguna vegada he utilitzat, deia a la Costa Brava i com a la Costa Brava gran part del litoral, amb les urbanitzacions s'urbanitza però no es fa ciutat. Perquè els llocs de vacances, a no ser, diríem, els llocs en el qual un busca l'aïllament, però els llocs de vacances normalment també han de ser més o menys ciutats, amb uns requisits, amb uns recursos, amb un enfoc diferent, però han de ser més o menys ciutats. No poden ser llocs on la gent quedi perduda sense tenir els serveis mínims de seguretat, de vigilància, de serveis de comerç, de serveis d'atenció personal, etc. La ciutat jardí en la qual s'inspirava en Juli Esteban i els urbanistes britànica de finals del segle XIX i començaments del segle XX en deien ciutat jardí, però en deien ciutat. Les urbanitzacions penjades allà dalt de les muntanyes no són ciutat i, per tant, calia contenir aquest urbanisme dispers. I és un altre dels missatges que ell ens dona en la seva intervenció. 70 venia a ser com una certa veu de l'oposició democràtica en els finals del franquisme i que en va patir per això les conseqüències, ell personalment i la pròpia revista. I ell tenia entrada a la Cambra de Comerç de Girona perquè per guanyar-se la vida i treballava també com a documentalista. I quan va veure aquesta proposta nostra a la revista Presència i varen començar a arribar adhesions en el sentit de dir que això convindria donar-li forma i tirar-ho endavant, doncs ell va convèncer a la Cambra de Comerç i concretament a la persona que dirigia la Comissió de Turisme, que es deia David Marca, que era el representant de la Coca-Cola aquí a les comarques de Girona, el va convèncer per tirar endavant això amb l'ajuda de la Cambra de Comerç. La Cambra de Comerç, per tant, la revista Presència i els que havien mogut aquesta inquietud juntament amb altres entitats i de manera especial des d'un punt de vista associatiu i cívic, voldria fer un record per al Casal del Montgrí, un origen de tantes iniciatives envejables a Torroella, doncs varen tirar endavant el debat Costa Brava de l'any 76. Jordi Sargatal és molt conegut. Aquí apareix com a director de la Fundació Territori i Paisatge, una fundació que l'obra social de la Caixa de Catalunya va tirar endavant des de finals dels 90 fins a la seva desaparició i que va constituir un embrió del que avui es reclama insistentment i que ha estat aprovat per una llei unànime al Parlament de Catalunya, que és la creació d'un conservatori del litoral. Va crear les bases per això amb la compra de molts milers d'hectàrees a diferents punts de Catalunya per preservar-les de l'especulació, de la seva destrucció. Però Jordi Sargatal, sobretot, és una referència per a les persones que han participat en els combats ecologistes a Catalunya des dels anys 70 fins a l'actualitat.